Quan va passar la primera onada, ens vam posar en marxa una mica per valorar tots aquests pacients que havíem vist que havien quedat amb seqüeles, que anaven cap a casa, i ja ens temíem que, bueno, que molts acabarien amb dísnia, tindrien tos, i hauríem de fer una valoració funcional dels seus pulmons, no? Llavors, a part de la imatge, que ja ve més a càrrec de radiologia, com a neumo, ens vam posar les piles en posar en marxa tot el tema de proves funcionals, sobretot tenint en compte que tenim pacients que no havien passat el Covid, que també havíem de seguir fent estudis i que no s'havien de contagiar per el Covid. Hi ha diverses alteracions. Per un costat trobem que hi ha pacients que tenen obstrucció dels bronquis més petitets, dels bronquiols, això és per un costat, i per l'altre una constant ha sigut la disminució de la difusió, l'alteració de la capacitat del pulmó de fer l'intercanvi d'oxigen, bueno, de gas, en aquest cas el monòxid, és una constant en pràcticament el 70% dels pacients. Nosaltres el que fem com a metge rehabilitador és diagnosticar la discapacitat, les alteracions funcionals, i amb aquests pacients, com han estat molt temps a la UCI, tots aquells problemes de l'aparell locomotor concomitants a aquest dany pulmonar. Els pacients venen per Covid, s'ofeguen, tenen un dany pulmonar molt greu, poden passar a la UCI i a més poden passar moltes més coses. El pulmó s'ha de rehabilitar amb la pròpia musculatura i expandir-lo i reclutar tots els alveols i fer que el pacient expandeixi en tota la seva capacitat. Quan un s'ofega fa una respiració molt superficial, no? Vas fent aquella molt superior, no? Et vas com encongint sobre tu mateix, per dir-ho, exagero una mica, però és així, i llavors se'ls ha d'ensenyar a recuperar tot això. La primera onada va ser un desastre. De fet, cada onada ha sigut un desastre perquè cada vegada estem més cansats. Però la primera vegada hi havia molts components que ens sobrepassava, perquè primer sí que coneixíem com anava un virus respiratori, però aquest virus té un problema específic, i és que entra a la cèl·lula per un receptor, que és una proteïna d'una enzima, que és molt important per reparar el pulmó, que és la ECA2. Llavors, quan sabent això i sabent com quedaven els pulmons al final de la fase aguda, és a dir, abans de marxar d'alta el pacient, vam pensar, Déu meu, com pot alterar això el dia de demà el pulmó? Però la primera bufetada, com jo li diria, és manegar centenars de pacients sense molt coneixement. Nosaltres estem acostumats a estudiar, formar-nos, i quan un ja està format, començar a treballar amb els pacients. Això de fer una medicina de guerra sense saber bé el que estem fent, si està bé o no està bé, i a més en aquell moment sense poder tocar prou al pacient perquè no sabíem ni com es transmetia el virus. Qualsevol virus respiratori pot fer una lesió pulmonar molt severa. Això ho hem vist amb la grip A, ho hem vist inclús amb una grip estacional comú. Llavors, en aquest sentit, lo important és avançar-nos o anar un pas per endavant del que seria la seqüela final. Nosaltres som un grup de pneumologia que treballem molt en intentar entendre què passa al pulmó. Si s'entén què passa al pulmó, podem tractar millor el pacient. I per tant, si ja tenim el protocol assistencial i les visites es faran, només traient sang o tenint mínimes mostres, podem entendre quina base biològica té un pacient que recupera i quina base biològica té un pacient que deixarà seqüeles. Tenim un assaig clínic, que és el FibroCovid, que està ja en marxa i està reclutant, que els oferim al pacient l'opció de poder ser tractats amb un antifibròtic. Els pacients que han passat la pneumonia per Covid, que els han quedat seqüeles en el pulmó, llavors els fem un TAC de control, i si veiem que en el TAC tenen seqüeles en el pulmó, que són dany alveolar, que és de fibrosi, que vol dir com una esponja seca, cicatrius en el pulmó que s'asseca, llavors el pulmó es retrau i per volum, els donem l'opció d'entrar en aquest assaig clínic, és a doble cec, llavors nosaltres no sabem si reben tractament o placebo, i els pacients tampoc. Però és una opció per donar-los un tractament, un plus, per a aquestes seqüeles, a veure si poden revertir. La fibrosi sabem que és un dany irreversible, però la fibrosi per Covid no ho sabem. Per una part, el temps és el que ens dirà i ens marcarà. No sabem, estem fent un seguiment d'aquests pacients i realment, bueno, el temps ens marcarà realment quants milloraran del tot i quants quedaran amb seqüeles. No en sabem prou, no en sabem prou encara d'aquesta malaltia, i no en sabem prou d'aquests trastorns, quan duraran i quins sistemes estan implicats
amb aquest cansanci i aquest ofec. És el control de la respiració a nivell cerebral, que és el que està passant amb aquests pacients.